Bé, ara per la Diputació d'Enginyeria Geològica, la Marina Arbat, també ens dirà unes paraules. Hola, bona tarda a tots els presents. Bona tarda a tots els presents, membres de la mesa presidencial, equip directiu i sobretot els que ens graduem perquè avui és el nostre dia. En nom de tots els estudiants d'Enginyeria Geològica, moltes gràcies per la vostra presència. Abans de començar, voldria agrair l'oportunitat que m'han ofert els meus companys d'Enginyeria Geològica encarregant-me el discurs de graduació, ja que encara que no ha estat fàcil posar-me davant l'ordinador i sintetitzar tots els records, ha suposat un repte i realment m'ha fet molta il·lusió. Comencem pel principi. A l'hora d'escollir carrera, com s'ha comentat abans, l'Enginyeria Geològica era una opció més aviat curiosa, tant per la seva joventut com a titulació, com pel poc reconeixement que encara avui dia pateix. Però tot i això, ens hi vam llançar. Suposo que motivats per les nostres inquietuds enginyerils, geològiques, o potser per fer el món una mica millor. I no ens enganyem, la incessant proliferació de les infraestructures ens garanteix un ampli ventall laboral molt variat i molt productiu. No només el món de la geotècnia, com molta gent es pensa, sinó també amb l'hidràulica, l'enginyeria de costes, etc. Any rere any hem desitjat acabar la carrera i que arribés l'últim curs. I ara, sense adonar-nos-en, ja hi som. I ens ha passat volant, però tornem a sentir aquella veueta dins nostra que diu, i ara què faig? Vaig a treballar, continuo estudiant, tornen els dubtes i el futur és realment incert. Els estudiants d'Enginyeria Geològica hem tingut la sort d'estar sempre amunt i avall entre la Facultat de Geologia, a l'altre costat de la Diagonal, al Campus Sud, i l'Escola de Camins. Ja m'ho van dir que per fer aquesta carrera t'havia d'agradar caminar. I realment, a vegades, havies de pujar i baixar un parell de vegades al dia. He dit sort perquè gràcies a això hem conegut dos mons molt diferents i també la gent i l'ambient que respiraven tant a la Facultat de Geologia com a l'Escola de Camins eren molt diferents. I hem pogut triar el que ens agradava més. Com que eren molt pocs, com heu vist quan hem pujat aquí dalt a recollir les bandes, doncs ens hem unit molt i mica en mica vam anar perdent el concepte de generació o promoció per passar a ser un únic grup, el dels enginyers geòlegs. I fèiem sopars, barbacoes i sortides de camp que, tot i ser obligatòries, eren molt especials. Els secrets deixaven de ser individuals i totes les nostres històries personals, embolics interns i externs, d'interns n'hi ha hagut molt més dels que es penseu, es convertien en un fantàstic tema de conversa per les hores mortes dels migdies a l'hora de dinar. A més de la diversitat de personatges que conformen el nostre grupet, el mestissatge també es pot veure amb l'ampli ventall de signatures que podeu trobar al nostre bufet lliure. N'hi ha algunes de més picants, altres de més insípides, i algunes amb molt de suc, que si les barrejaves amb els plats forts et deixaven bastant tip i amb poques ganes de repetir. Amb els professors, què dir? Hem tingut una relació d'amor-odi. I realment, almenys jo puc corroborar que els inicialment més temuts acaben sent els més venerats. I segur que d'aquí 20 anys, o més, quan ens retrobem amb els antics companys, encara parlarem dels vostres pics, de les frases mítiques o de les vostres peculiaritats. Reconec que ens vam haver d'aguantar mútuament al principi, però que al final ens hem acabat fent amics i tot. Potser perquè ara ja ens tracten més com a iguals. I parlant de professors, els quatre caps d'estudis que avui ens acompanyen aquí, nosaltres en tenim dos, el de la Facultat de Geologia i l'Escola de Camins, i els altres dos són uns professors que realment ens han marcat molt a la carrera. Arribaves a primer tot espantat i normalment molta gent feia geologia general amb en Lluís Rivero, que t'ensenyava les quatre pinzellades del que seria la carrera, no? I sobretot t'ensenyava les coses boniques i després ja ens vam anar trobant amb les altres. I els altres tres, els tres caps d'estudis de l'Escola de Camins, són probablement els professors que més ens han suspès a la carrera. Arribaves a primer tot espantat i entre altres assignatures bàsiques, diguéssim, et trobaves amb Càlcul, amb la Rosa Estela, la nostra cap d'estudis actual, que ens ensenyava que la universitat i tot el que l'envoltava era fantàstica. Però